és que han commemorat la figura d'Anna Clara Hamel, una figura femenina que va ser un puntal en el seu moment i que va passar a l'oblit d'una manera crec que injusta. Buen día, la verdad es que estoy muy emocionada estando aquí al lado del busto de Clara Hamel, que nos ha estado acompañando su figura todo el año. Es una escultura que ha hecho Georgina Gamundi. Ya sabíamos que Pollença era una localidad llena de artistas, pero artistas tan jóvenes y tan buenas como ella, la verdad es que sorprende y le doy desde aquí las felicidades. He de felicitar l'Ajuntament de Pollença, a Caixa Colònia, a l'artista i també, com no, en el Consell de Mallorca i concretament a la Direcció Insular d'Igualtat per aquesta tasca que ha començat a fer d'aquest projecte de Mallorca té nom de dona precisament per mostrar-nos la quantitat de dones que hi ha hagut a l'illa de Mallorca compromeses i per deixar-nos de qualque manera aquest llegat. I concretament avui per concloure aquest any dedicat a Clara Hamel. En primer lloc, voldria expressar la meva gratitud tant al Consell de Mallorca com a l'Ajuntament de Pollença. Primerament com a escultora, però també com a dona i sobretot com a pollencina, per haver-me donat l'oportunitat de realitzar l'escultura d'homenatge a una figura tan representativa com fins ara ignorada com és na Clara Hamel. Està ben clar que la campanya del Consell Mallorca té nom de dona ha contribuït d'una forma especial al seu coneixement públic i li hem d'agrair l'impuls especialment d'aquest bust que hem col·locat i que estem a punt de descobrir un lloc molt cèntric del nostre poble. Perquè Clara Hamel és una figura necessitada de reivindicació per la seva tasca pedagògica aplicant iniciatives innovadores, per la seva tasca com a directora d'una institució financera nascuda per ajudar a les persones en necessitats. A poc, Clara Hamel recupera el lloc que li pertoca i d'aquesta manera comencem a reparar una injustícia històrica i alhora li donem una visibilitat a un dels indrets més cèntrics de Pollença, el lloc on va desenvolupar la seva tasca. Bon dia altre cop. Ara començam aquesta segona part de l'acte. Seria un poquet més de contingut, de fer un itinerari dedicat a Clara Hamel. És un itinerari efímer, però que també podrà quedar dins la memòria com el que podien ser fites a recordar per allà on va passar o va tenir alguna relació amb Clara Hamel. La primera aturada d'aquesta visita guiada la farem a un espai allà on ella no el va viure com a tal, però sí que està relacionat íntimament amb la seva tasca. Per tant, aquesta visita a la seu central de Colònia Caixa Pollença la poden subtitular com la visita a la institució que perviu. Era l'única institució que va crear Guillem Xifra de Colònia el 1880. Senyores i senyors, moltes gràcies per venir en aquest immoble, a la seu social de Colònia, a lo que és també la seva oficina principal. Un immoble que això també més dirigit a la gent que no sou de Pollença, és el primer immoble que va comprar a Colònia i el va comprar un dels descendents d'un dels col·laboradors més importants que va tenir don Guillem Xifra de Colònia al llarg de la seva vida, que és don Joan Alvis. Jo ara voldria destacar el fet que Clara Hamel va dur a terme tot aquest ingent labor a una terra estranya per ella. És a dir, que sense oblidar les seves arrels prussianes, va tenir força per dedicar bona part de la vida a modernitzar una terra tan llunyana per ella com era la Pollença de final del segle XIX i principis del XX. Sense ser d'aquí, va fer més que no molts dels propis fills d'aquesta terra. Part de l'empoderament d'una persona pot venir per aquí, per trobar algú en qui poder-se identificar, que els pugui servir de model i d'exemple, en fi, tenir referents a seguir. Hi ha hagut, i hi ha,
dones que fan coses, que s'han obert camí on no hi havia forat perquè posassin un peu, que han lluitat i han fet història, com és el cas de Clara Hamel, primera dona directora d'una entitat financera a Espanya, de la qual no hi ha ni una entrada a la Viquipèdia. Només trobam informació en català, i tot gràcies a la tasca d'en Pere Sales. Gràcies, Pere, per escriure la seva història, per fer-la de tots, per ajudar-nos a treure la pols de tant de noms femenins esborrats. Gràcies per donar la veu als referents, sense tu no haguéssim descobert. Hagués passat desapercebuda, com fins ara, 109 anys després, la primera dona directora d'una entitat financera a Espanya, la primera, i ni una entrada a la Viquipèdia. A més, podem destacar que també va ser una dona sacrificada, que va saber viure el dol tant de la mort del seu pare, que va ser conseqüència de que es trasladassin a viure en un altre indret, deixar el país i després va lluitar en el mateix poble, no només en una situació de no conèixer l'idioma, sinó també amb certa oposició social, però ella va seguir endavant.